de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Avui, Eleccions municipals. primer de tot us presento la banda sonora de la secció que està composta pel martell de jutge, gràcies, que fa referència a la natura jurídica del concepte municipi, i d'altra banda del bombo de loteria en miniatura, que fa referència a la natura atzerosa del concepte eleccions. I amb aquesta banda sonora ja us podeu imaginar que la secció serà complicadeta, perquè el tema en si mateix Eleccions ja és municipals. complicadet en si, però el nostre humil propòsit des de Resistència Analògica és complicar-lo encara una mica més. I per començar hem decidit complicar la definició, perquè nosaltres d'entrada tenim clar que són eleccions municipals, que vol dir que hem d'anar a votar el nostre representant al nostre ajuntament, però no sabem el que són en si, en el sentit diccionari. Per saber-ho, ens hem inventat una tècnica esfereïdora que... La macrodefinició! Això és una tècnica que consisteix en definir un concepte compost substituint els diferents conceptes que en formen part per les seves definicions al diccionari. Vale? Per exemple, Senzillíssim. Està claríssim. sí, ara ho veurà. Per exemple, busquem elecció, Acció i efecte d'elegir. busquem elegir, Escollir per un fi determinat és punt per votació. busquem és punt. No surt. Sí, surt, al principi a les abreviacions. Especialment. Busquem municipal, Relatiu o pertanyent al municipi. busquem municipi. Associació natural determinada per les relacions de veïnat. I ara agafem totes aquestes definicions i les ajuntem amb una de sola, que serà La macrodefinició! això, segons la qual les eleccions municipals són... Accions i efectes d'escollir per a un fi determinat, especialment per votació, relatives o pertanyents a l'associació natural determinada per relacions de veïnat dintre el terme o territori sotmès a la jurisdicció d'un ajuntament. Bravo. Clar, aquesta definició no ens agrada i a més no s'entén Ah, res. no ens A mi m'ha agrada. agradat. Vaja. No, però a mi no m'agrada sobretot perquè no ens permet fer-ho en directe. I a més ens agrada complicar-ho una mica més, també és veritat. Aleshores ens hem inventat una altra definició, que és alternativa, que és més curta i que és més mona, i que us llegim a continuació. Definició alternativa més curta i més mona del concepte d'eleccions municipals. Acció i efecte d'elegir un municipi i no un altre seguint els criteris propis, siguin absurds o no. Exacte. Aquesta sí que ens agrada més. Bravo. Veus, no? Bravo. Bueno, aquesta és més bona, encara que no us agradi tant. Per què? Perquè no s'has d'esperar al maig per saber els resultats. Els sabrem al final d'aquesta secció, perquè consisteix en triar un municipi nosaltres i doncs, ja haurem fet una elecció municipal. Aquesta nova definició planteja un petit problema, gràcies, que és, comptant que vulguem limitar la tria als municipis de Catalunya, hi ha com pràcticament 1.000 municipis a Catalunya. Oh, això, des del punt de vista digital, es podria saber. Però això és analògic. Ràpidament, Aleshores, Com el triarem, aquest Com? tema? Doncs el triarem fent servir una eina increïble que he descobert a la biblioteca que es diu Nomenclator. El nomenclator, sayonara, baby. Exacte, el Nomenclator podria ser un robot terrorífic, però no, és un llibre enorme que recull tots els topònims de Catalunya, municipi a municipi. En realitat no es diu Nomenclator. Nomenclator. No es diu Nomenclator. Nomenclator. Es diu Nomenclator, que és més català, Nomenclator. Però com Terminator també s'escriu Terminator i es diu Terminator i és la meva secció, jo he decidit dir-li Nomenclator. Nomenclator. Exacte. Està dividit en 2 volums. Un que va de la A a la M i l'altre de la N a la Z. Sorprenent. Sí, és molt fort. Dedica una pàgina a cada municipi de Catalunya, perquè el Nomenclator té 1.138 pàgines sense comptar d'instrucció i l'índex. I jo el volia portar a l'estudi, el Nomenclator. Però Per fer les eleccions municipals en directe. Però tenia una etiqueteta que deia exclòs de préstec. Aleshores he anat a la bibliotecària per preguntar-li què havia de fer a per veure si et podia endur-me fer un favor. un llibre... Jo l'he preguntat, em puc endur un llibre exclòs de préstec? I la bibliotecària m'ha dit que li havia de preguntar a la bibliotecària. Vale? I això m'ha descol·locat molt. Però bé, igualment, la bibliotecària ve a la tarda. La senyora... Potser era una impostora, aquesta No persona sé, que t'ha estava jo darrere, però m'ha informat que la bibliotecària vindria a la tarda. Per tant, he renunciat a portar el Nomenclator. Oh. Així que he fet unes preeleccions municipals a la biblioteca, he triat 9 municipis, un per cada lletra a l'Extra Radi, us els he portat aquí, us els diré ara, escolteu bé perquè després n'heu de triar un per fer les eleccions municipals. Amb la E d'Extra Radi, Esparreguera, al Baix Llobregat. del llatí esparagària, col·lectiu d'espàrrecs. I té un escut petit amb un castellet. Amb la X d'Extra Radi, Xerta, al Baix Ebre. origen del topònim desconegut, probablement preromà. El 2007 tenia 1.296 habitants. Amb la T d'Extra Radi, Tírvia, Lleida. de Trívia, 3 camins. I a l'escut té una lluneta.
A la R d'extraradi. Rebost, a l'Art Empordà. De rapidosos, en referència als ràpids fluvials. Aquest l'escut són dues plomes que es creuen i un bastó recargolat enmig. Amb la A d'extraradi. Avinyonet de Puigventós, a l'Alt Empordà. Sense referències etimològiques. Però és un poble del segle XII. Amb la R d'extraradi. Rebost, que ja l'hem fet. Amb la A d'extraradi. Avinyonet de Puigventós, que ja l'hem fet. Amb la D d'extraradi. Dos Rius, al Maresme. Segle X. Té una superfície de 40 en 73 quilòmetres quadrats. I amb la I d'extraradi. Ivorra, a Segarra. Origen del topònim desconegut, probablement preromà. Té 147 habitants. I ara fem les eleccions municipals. Teniu cinta d'eleccions municipals? Hi ha una sintonia a la ràdio. Mira. Mira. Aquesta. Molt bé. Aleshores, Surt el Jordi Cortinas. Atenció, sisplau. Entre Esparreguera, Xerta, Tírvia, Rebost, Avinyonet de Puigventós, Dos Rius i Ivorra, heu d'elegir un i serà l'elecció municipal. Jo us dono un sobre vermell molt gran amb els noms de tots i entre vosaltres poseu d'acord. Jo crec que l'Albert, que és el convidat Però d'avui... no podeu dir en veu alta, perquè així serà sorpresa quan ho fem. M'ha tocat la... Mentrestant anem fent música o alguna cosa, dona'm un instrument, Jordi. Estic manipulant el resultat. L'estàs fent, Ja ho fent a tinc. l'atzar. Vale, doncs treu-los tots al sobre, Olga. Fica el seleccionat al sobre. Jo vaig fer música perquè l'audiència s'entretingui. Música, soroll. Vale, m'està arribant a la mà. Gràcies per la sintonia, crec que ja està. En exclusiva, des de la Resistència Analògica us anunciem que ja tenim a la mà els resultats de les eleccions municipals de Catalunya. Bravo. I el resultat ha estat... Xun. Rabós. Molt bé, doncs el resultat de les eleccions municipals de Rabós ha guanyat les Catalunya... Que eleccions. emocionant, que emocionant. En directe, Ni eh? sí ni PSC. Ja Rabós. està, amb aquesta exclusiva acabem la secció. Resistència analògica! De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.